Benvinguts, comencem un nou vídeo en què explicaré la segona part de les oracions compostes, concretament les oracions subordinades i específicament les substantives i específicament el primer tipus de substantives que són les substantives completives. Això ja ho havíem vist en un vídeo anterior, que les oracions compostes poden ser juxtaposades i coordinades i subordinades. Aquestes dues ja les vam explicar en un vídeo anterior. Anem a centrar-nos ara en les oracions subordinades, que recordem que tenien un esquema diferent a les coordinades i juxtaposades. Hi havia una oració que depenia d'una altra i que feia una funció sintàctica concreta respecte a aquesta oració principal. Les oracions subordinades, per tant, depenen d'una oració matriu, el que anomenem oració principal. Totes aquestes oracions subordinades realitzen una determinada funció sintàctica respecte a l'oració principal i s'uneixen a través de nexes subordinants. Si jo digués, per exemple, el professor de català va dir, l'oració seria agramatical, seria una oració sense sentit, sense significat complet. Em falta el complement directe perquè aquesta oració tingui sentit complet. El professor de català va dir tal cosa, va dir el que sigui. Per tant, va dir és el verb principal d'aquesta oració principal i la subordinada és allò dit. El professor de català va dir que aviat faríem examen de sintaxi. Fixeu-vos que hi ha dos verbs, el verb va dir oració principal, el verb faríem, que seria el verb de l'oració subordinada. I va dir tal cosa, tot això serà el complement directe d'aquesta oració. Per tant, serà una oració subordinada que farà la funció de complement directe respecte a l'oració principal. Tenim tres tipus de subordinades, les substantives, les adjectives i les adverbials. Les que equivalen a un sintagma nominal, les que equivalen a un sintagma adjectival i les que equivaldrien a un sintagma adverbial. Ens anem a centrar avui en aquestes, en les substantives, i concretament només en un tipus de substantives. En vídeos posteriors explicarem les altres tipus de substantives. Molt bé. Les oracions substantives equivalen a un sintagma nominal o, en el seu defecte, a un sintagma preposicional. Per tant, tenen la mateixa funció gramatical que faria un sintagma nominal. I també pot fer qualsevol funció sintàctica que faria precisament un sintagma nominal. Després veurem quines funcions sintàctiques pot fer una oració subordinada substantiva. Per exemple, m'agrada moltíssim que sigui tan educat. Fixeu-vos que jo aquesta oració subordinada que sigui tan educat, la puc substituir per un sintagma nominal. En comptes de m'agrada moltíssim que sigui tan educat, que té un verb, aquest verb copulatiu, sigui, jo ho puc substituir per un sintagma sense verb. M'agrada moltíssim la seva educació. Que jo ho pugui substituir per un sintagma nominal m'està dient que aquesta oració és una subordinada substantiva. Quina funció? Doncs m'agrada la seva educació. La seva educació fa de subjecte. Fixeu-vos que si passéssim aquest sintagma a plural, les educacions m'agraden, per tant, fixeu-vos que el verb també canviaria, la prova de la concordança em fa veure que efectivament aquest element fa de subjecte, per tant, si el sintagma nominal fa de subjecte, l'oració subordinada evidentment també farà de subjecte. Com podem saber si una oració és subordinada substantiva? Doncs simplement substituint-ho per un sintagma. Si veiem que el sintagma és nominal o preposicional, serà una oració subordinada substantiva. Per exemple, alguns exemples. Va confirmar que vindria a la festa, va confirmar la seva assistència. Com que ho podem substituir per un sintagma nominal, aquesta oració en negreta és subordinada substantiva. M'indigna que em respongui així. M'indigna la seva resposta. Com que això és un sintagma nominal, aquesta oració serà una subordinada substantiva. Té por d'entrar a les fosques, té por de la foscor. Per tant, com que ho puc substituir per un sintagma preposicional, aquesta oració és una oració subordinada substantiva. En la majoria de casos, això ho dic perquè ho feu molt sovint com a alumnes i és una forma molt fàcil de veure si és substantiva, tot i que no sempre surt bé, però en la majoria dels casos podreu substituir l'oració subordinada per això o per d'això. Si ho podeu substituir per això o d'això, és molt probable que l'oració subordinada sigui substantiva. Per exemple, va confirmar això, m'indigna això, té por d'això. Per tant, és una bona prova, una prova molt fàcil, diguéssim, per veure si l'oració que teniu al davant és substantiva o no.
Com podem saber quina funció sintàctica? Abans hem vist com podíem saber si era substantiva o no. Ara, com podem saber la funció sintàctica? Doncs veient la funció sintàctica que fa aquest sintagma pel qual l'hem substituït en l'oració simple, perquè ara ja es convertiria en una oració simple perquè només tindria el verb principal, diguéssim. Va confirmar que vindria a la festa, va confirmar la seva assistència. Amb aquest sintagma vèiem que era substantiva. Ara anem a veure quina funció fa aquesta substantiva. Va confirmar la seva assistència és un complement directe perquè, fixeu-vos que es pot convertir en passiva, la seva assistència va ser confirmada, en què la seva assistència en aquesta oració, en aquesta passiva, faria de subjecte a pacient. Per tant, com que es pot transformar en passiva, efectivament fa de complement directe, i el que ens vol dir que aquest sintagma nominal faci de complement directe és que aquesta oració subordinada també, evidentment, farà la funció de complement directe. Així podem saber la funció sintàctica. Tenim 4 tipus de substantives. Les substantives completives, les substantives d'infinitiu, les substantives interrogatives i les substantives de relatiu, també dites substantives adjectives o de relatiu substantivades. Nosaltres els direm substantives de relatiu, que és un nom que ens agrada més. I avui ens centrarem només en les substantives completives, perquè si no el vídeo es faria excessivament llarg. En vídeos posteriors analitzarem cadascuna d'aquest tipus de substantives. Anem a per les substantives completives. Quina característica tenen aquestes substantives completives? Doncs que van introduïdes per la conjunció que. Un que sense accent que no té funció sintàctica dins de la subordinada, perquè és una conjunció, recordem que les conjuncions no tenen funcions sintàctiques. Exemples: vull que vinguis a la festa, no m'agrada que em responguis d'aquesta manera, tinc ganes que s'acabi el confinament, la Bea sembla que estigui enfadada, em complau que m'hagin convidat a la seva festa. Totes aquestes són oracions subordinades substantives completives perquè van introduïdes per un què. Òbviament, no sempre que vagin introduïdes per un què seran substantives completives, també poden ser adjectives. Però si jo puc substituir tot això per un sintagma nominal i a més l'oració s'introdueix per un què sense accent, serà substantiva completiva. I quines funcions poden fer aquestes substantives completives? Doncs aquestes 6 que us posem aquí. Subjecte, atribut, complement directe, complement de règim verbal, complement del nom i complement de l'adjectiu. I anem a veure un exemple de cadascuna d'elles perquè ho tingueu molt més clar. I aquí us ho poso de forma molt esquemàtica, molt detallada, què és el que hauríem d'anar fent pas a pas per veure si una oració és substantiva, si és completiva i quina funció sintàctica fa. Imaginem que tenim l'oració m'amoïna que arribi tard, amb el verb principal m'amoïna i el verb de la secundària arribi. Molt bé, m'amoïna que arribi tard. Per què puc substituir jo aquest que arribi tard? M'amoïna el seu retard o m'amoïna això. Per tant, ho estic substituint per un sintagma nominal. Em trobo davant segur d'una oració subordinada substantiva. Per què? Perquè es pot substituir per un sintagma nominal. Continuem. M'amoïna que arribi tan tard. Aquesta oració subordinada va introduïda per un què sense accent. Si tenia jo clar que era substantiva perquè es podia substituir per un sintagma nominal i va introduït per un què sense accent, seguríssim que serà una substantiva completiva. Molt bé, ja tenim el tipus d'oració. Anem a veure ara la funció sintàctica. M'amoïna que arribi tan tard. Ho substitueixo pel sintagma nominal. M'amoïna el seu retard o m'amoïna això. I miro la funció sintàctica que faria aquest sintagma nominal en aquesta oració simple, perquè ja no només conté un verb. M'amoïna el seu retard. Anem a passar a plural el seu retard. Els seus retards m'amoïnen. Si jo passo això a plural, el verb també em passa a plural, el que vol dir que, efectivament, fent la prova de la concordança, que és a dir, canviar el nombre d'aquest sintagma nominal, si està en singular passar-lo a plural, si està en plural passar-lo a singular, el verb també m'hauria de concordar, perquè la prova de la concordança em diu que el verb i el subjecte concorden entre si. Per tant, si aquest el seu retard passo a plural, també m'hauria de passar el verb a plural. Si em passa, efectivament vol dir que això és el subjecte de l'oració. Com que efectivament fent la prova de la concordança ho veiem, aquest sintagma nominal fa de subjecte i, per tant, l'oració subordinada sé també que fa de subjecte. Per tant, aquest que arribi tan tard sé que és una oració subordinada substantiva completiva en funció de subjecte. Anem a veure en funció d'atribut. La Montse sembla que està malalta.
La Montse sembla malalta, per exemple. Doncs, evidentment, seria un atribut. Alguns podeu estar pensant, ostres, però aquí ho ha substituït per un adjectiu, no ho ha substituït per un sintagma nominal. Ho podríem haver substituït per un sintagma preposicional, Però ho dic perquè aquest és un dels errors típics. Moltes vegades ho substituïu per un adjectiu i dieu directament és subordinada adjectiva. Ja veurem que no pot ser mai subordinada adjectiva, primer perquè fa la funció d'atribut i una adjectiva farà la funció de complement del nom, i segon perquè aquest què és una conjunció, no és un pronom relatiu que tingui un determinat antecedent. Això ho entendreu millor quan arribem a les oracions subordinades adjectives en un vídeo posterior. La Montse sembla, per tant, malalta, s'adjunta un verb copulatiu i la funció és atribut. Per tant, estaríem davant d'una oració subordinada substantiva completiva en funció d'atribut. Funció de complement directe. La Montse ha confirmat que vindrà a la reunió. La Montse ha confirmat la seva assistència. La seva assistència ha estat confirmada. Per tant, fa de complement directe, és a dir, que l'oració és una substantiva completiva en funció de complement directe. De complement de règim verbal. No t'oblidis que has de comprar el pa. No t'oblidis de la compra. De la compra, fixeu-vos que és un complement de règim o complement preposicional. Com ho sabem? Perquè va introduït per una preposició, la preposició de, i aquesta preposició la demana el verb. Oblidar-se, demana oblidar-se d'una determinada cosa. Per tant, és un complement de règim, és a dir, que aquesta oració és una subordinada substantiva completiva perquè va introduïda per un què en funció de complement de règim verbal. I fixeu-vos que us he posat aquí, que és una de les preguntes típiques també. A veure, un complement de règim sempre ens han explicat que havia d'anar introduït obligatòriament per una preposició que la demanava el verb. Què passa aquí? Perquè no hi ha preposició. Si no hi ha preposició, pot ser un complement de règim verbal? Doncs sí, i recordeu que és perquè es produeix una norma gramatical en català que es diu caiguda de preposició i que ens diu que davant de la conjunció que les preposicions àtones cauen. Per tant, no podem dir en català no t'oblidis de que has d'anar a comprar el pa, sinó que hauríem de dir no t'oblidis que has d'anar a comprar el pa, perquè la preposició de cau davant de la conjunció que. Però igualment fa de complement de règim? Home, sí, si ho substituïm per un sintagma veiem que la preposició hi apareix i que aquesta preposició me la demana el verb. Per tant, això continua fent de complement de règim, simplement us heu de donar que la preposició l'ha fet caure aquesta conjunció que. També pot fer la funció de complement del nom. Per exemple, tinc ganes que s'acabi el confinament, tinc ganes de l'acabament del confinament. Doncs aquest de l'acabament complementa ganes d'alguna cosa. Fixeu-vos que a diferència de l'oració anterior, aquest de no el demana el verb, no és tinc d'una cosa, sinó ganes d'una cosa. Per tant, qui demana la preposició no és el verb. Si el demanés el verb seria complement de règim, sinó que en aquest cas el demana ganes, el substantiu. Per tant, està fent la funció de complement del nom. Si aquest sintagma fa de complement del nom, tinc clar que l'oració també fa la funció de complement del nom. Per tant, estem davant d'una substantiva completiva en funció de complement del nom. I ens passaria el mateix que en el cas anterior del complement de règim. No puc dir tinc ganes de que s'acabi el confinament, sinó que la preposició de ha caigut per aquesta conjunció que, per la norma de la caiguda de preposició. I també pot fer la funció de complement de l'adjectiu. Fixeu-vos, estic content que s'acabi el confinament, estic content d'això, estic content de l'acabament del confinament. Fixeu-vos ara que aquesta de, qui la demana? Content d'una determinada cosa. Per tant, aquesta preposició l'està demanant content, l'està demanant a l'adjectiu. Per tant, com que no complementa el verb, que si no seria complement de règim verbal, ni complementa un nom, que seria complement del nom, sinó que qui demana aquesta preposició és l'adjectiu content, això està complementant a content, és a dir, està complementant a l'adjectiu. És a dir, que l'oració substantiva completiva també fa la funció de complement de l'adjectiu. I el mateix, torna a haver una caiguda de preposició, estic content de tal cosa, però davant de la conjunció que, aquesta preposició ha caigut, però us heu de donar que és una preposició que ha caigut, però que la funció continua sent la de complement de l'adjectiu, perquè hi hauria una preposició que l'ha demanat l'adjectiu malgrat que la conjunció que l'hagi fet caure. Molt bé, i ara per acabar analitzem una oració i com ho hauríem de fer. Fixeu-vos, tenim l'oració recorda't que és l'aniversari d'en Nil. I ara per passos, què és el que hauríeu de fer sempre que us trobéssiu
en una activitat, en un examen, i us demanen que digueu quin tipus d'oració és aquesta en negreta i quina funció sintàctica fa. Doncs mireu, l'oració és subordinada substantiva. Com sabem que és subordinada substantiva? Doncs substituint-ho per un sintagma nominal. Recorda't de l'aniversari, recorda't d'això. Ja dèiem, o un sintagma nominal o un sintagma preposicional. Recorda't de l'aniversari, recorda't d'això. Sabem que és substantiva. Quin tipus de substantiva? Doncs és una substantiva completiva aquesta. Per què? Perquè si sabíem que era substantiva i va introduïda per un què sense accent, per una conjunció què, ja sabem que la substantiva és completiva. Tercer pas, haurem de saber la funció sintàctica. Com sé la funció sintàctica d'una oració subordinada? Doncs substituint per al sintagma i veient quina funció fa el sintagma. Recorda't de l'aniversari, recorda't d'això, és un complement de règim. Recordar-se demana recordar-se d'una determinada cosa. Aquesta preposició la demana el verb, per tant, és un complement de règim verbal. Si el sintagma fa de complement de règim verbal, sens dubte l'oració també és complement de règim verbal. Per tant, ja tenim que és una oració subordinada substantiva completiva i que fa la funció de complement de règim verbal. I si ens demanessin, a més, que diguéssim la funció sintàctica d'aquest nexe, d'aquest què, doncs hauríem de dir que no té funció sintàctica perquè és una conjunció. Per tant, a diferència dels pronoms relatius, que ja els veurem en les adjectives o en les substantives de relatiu, aquest què és una conjunció i no té funció sintàctica. Això és els 4 passos, diguéssim, que hauríem de fer sempre que ens trobéssim davant d'una oració subordinada, especialment aquests 3 primers passos. Saber quin tipus d'oració és i quina funció sintàctica es realitza. Doncs gràcies, això és tot, i en el proper vídeo explicarem el segon tipus de substantives, és a dir, les substantives d'infinitiu. Gràcies.